Creix el riu Ebre i creix també la polèmica de l'aigua, i ara més que mai perquè el govern central deixa la porta oberta a un transvasament de l'Ebre cap a Barcelona per a pal·liar la dura sequera a la ciutat com tal. El Consell denuncia el tracte discriminatori del govern de Zapatero al nostre territori perquè este transvasament es faria després de derogar el que demanen Comunitat Valenciana, Múrcia i Almeria. Aigua de l'Ebre per a Barcelona. El govern obri l'aixeta només per a Catalunya. Estudia fer una transferència hídrica selectiva davant de la sequera històrica que pateix la ciutat com tal. Si se plantea una aportación de agua desde el Ebro, esa es una decisión que en todo caso corresponde al Gobierno de España y que tendría, en el caso de que fuese una aportación de más de 5 hectómetros cúbicos, tendría que estar soportada por una norma con rango de ley. Una possibilitat que el govern de Zapatero li ha negat a la Comunitat Valenciana, Múrcia i Almeria després de suspendre el transvasament de l'Ebre. Ara l'alcalde de Barcelona reclama aigua siga com siga i el govern valencià lamenta la doble moral de l'executiu central que beneficia a uns i perjudica a altres, més encara quan el riu baixa ple. El Pla Hidrològic Nacional del 2001 era que se fera aquest transvasament d'aigües a Catalunya i a Barcelona. Però també dia una altra cosa, que aquest transvasament d'aigües és fundamental i necessari a la Comunitat Valenciana. Que a més la Comunitat Valenciana, com Catalunya, té una part del seu territori dins de la conca de l'Ebre. Des del Consell recorden que tots formem part de l'Estat i que l'Ebre té recursos suficients. Tampoc hi haurà aigua del Tajo per als regadius de la comunitat durant este trimestre. La Comissió d'Explotació del Tajo Segura s'ha reunit avui i ha recomanat al govern transvasar 39 hectòmetres cúbics, però només per a consum humà. El regadiu haurà d'esperar almenys fins juny, quan es torni a avaluar la situació. Este és el quart any consecutiu de sequera, la pitjor que pateix el Mediterrani des de 1912. Els regants del Xúquer i Segura, que pateixen restriccions d'entre el 40 i el 60%, estan molt preocupats. La prudencia obliga a extremar la precaución a la hora de tomar decisiones. Hasta que no esté plenamente garantizados los abastecimientos, no se van a proponer al Gobierno que se realicen trasvases para otros usos que no es el estrictamente consumo humano. Nosaltres la decisió la veiem amb molta preocupació, tenim aquí a l'estiu i estem donant-nos compte que només tenim que pagar la sequia als llauradors, perquè estan donant-los al consum humà i al consum industrial i per tot el món tota la que necessiten i nosaltres zero.